veurem com al fer una fotografia, a diferència de l'escriure un text o al fer un dibuix, doncs l'espectador la rep amb una consciència passiva. És a dir, una fotografia s'imposa en l'esperit com un testimoni, com un reflexe natural de la realitat, quan en realitat no hi ha res en la genealogia, en el procés tecnològic de construcció de la imatge, que imposa, que obliga a que es tracti efectivament d'un registre mecànic, un registre absolutament espontani i natural. Tota fotografia és una construcció, com ho és el parlar, com ho és l'entendre'ns, com ho és qualsevol tipus de manifestació humana. I en canvi hi ha hagut, si se'm permet, una conspiració per part de la història de l'art de fer-nos creure que una fotografia estava condemnada a ser documental, testimonial, que era una transcripció literal de la realitat. Doncs bé, això no ha estat així. I no ha estat així per moltes raons. M'agradaria exposar-ne algunes. En primer lloc, m'agradaria presentar un llibre que vaig trobar fa pocs anys i que em va resultar molt colpidor. És un llibre sobre la història de la falsificació fotogràfica. És a dir, la fotografia produeix, indueix a la confiança, a la credibilitat de l'espectador i, per tant, qualsevol adulteració ve a ser un engany, ve a ser un fake, un frau. Doncs bé, hi ha hagut una història del frau fotogràfic. Però qui l'escriu, aquesta història? Un senyor que es diu Dino Brugioni. I qui és aquest senyor? Doncs és el fundador, us ho llegeixo perquè potser no arribeu a veure la tipografia petita que hi ha a la dreta, és el fundador del Centre Nacional d'Interpretació Fotogràfica de la CIA. És a dir, la CIA té un laboratori d'experts que determinen quan un document fotogràfic és fiable o no. Per tant, estudien, lògicament, quines són les possibilitats d'alteració d'incidència que poden tenir lloc a les imatges per tal que la informació que transmeten es consideri fidedigna o no. És a dir, fem una foto de satèl·lit, detectem que hi ha unes rampes de llançaments de míssils a Cuba. Aquesta és una fotografia manipulada o és una fotografia verídica? Doncs li demanen al senyor Brugioni i ell, expert, determina, dicta, atesta si es tracta d'una informació sobre la qual cal donar una resposta immediata i establir activitats diplomàtiques o amenaces extradiplomàtiques o no. Veiem unes fotografies d'uns suposats laboratoris de fabricació d'armes químiques i aquest senyor és el que ha de dir si es tracta de fotografies fiables o no. Imaginem-nos, doncs, la responsabilitat que recau a les seves mans i al seu deure. És a dir, que institucions, agències federals tenen departaments que tracten de com es manipula la fotografia i com s'ha de saber que la fotografia no està manipulada. Perquè, evidentment, seríem molt ingenus de pensar que en un centre d'aquestes característiques només es dediquen a avaluar l'autenticitat de la imatge. El que coneix a fons els mecanismes d'autentificació de la imatge és el personatge més idoni per produir les adulteracions més indetectables. La fotografia neix, repeteixo, en el segle XIX com un mitjà que és producte d'unes circumstàncies històriques, el positivisme en filosofia, el realisme en pintura, tota una sèrie d'expansió a Europa, del colonialisme, la industrialització, etc. La fotografia no és més que un petit exponent de tots aquests fenòmens que passen al segle XIX. Però m'agradaria ensenyar fins a quin punt se'ns ha venut una idea documental de la fotografia que no es correspon amb una realitat primorosa quan analitzem els propis orígens de la fotografia. És a dir, que la fotografia neix ja amb l'embrió de la ficció. No necessàriament amb l'embrió de l'objectivitat i amb aquest atavisme històric al redador de la idea de la metàfora del mirall, la fotografia com a mirall de la realitat. No. La fotografia neix amb les possibilitats de ficció com qualsevol altre artifici humà. Us ensenyo ara una de les primeres fotografies que es coneixen. És el Boulevard du Temple, el Boulevard del Temple, a París, feta per Daguerre en 1838, és a dir, un any abans que la invenció de la fotografia es doni a conèixer oficialment. Daguerre tenia l'estudi en aquest lloc i posa la càmera amb un trípode, amb 3 peus, a la finestra
i fotografia una panoràmica dels edificis que té davant. Era un moment d'efervescència vital, urbana, de París. El baron Haussmann havia derribat les muralles, s'estaven construint els nous bulevards que donarien lloc a la metròpolis grandiosa que avui coneixem. El que caracteritzava una ciutat d'aquestes característiques, evidentment, era la població, el frenesí, el ritme frenètic d'activitat als carrers, els vianants, els carruatges, el comerç, etc. Jo entenc que Daguerre el que volia era fotografiar tot això, fotografiar la vida. I en canvi ell, inventor del daguerrotip, es troba amb un fracàs, amb un fiasco. Es troba que, volent fotografiar la vida, el que li queda plasmat a la placa daguerrotípica és una ciutat espectral, una ciutat de fantasmes, una ciutat sense gent, una ciutat després d'una batalla. Aleshores, per què passa això? La primera fotografia que coneixem la fa un company seu, Niepce, i per arribar a impressionar una imatge necessita 8 hores d'exposició, és a dir, 8 hores que la càmera ha d'estar oberta, de manera que el sol transcorre tot l'arc del cel i els edificis arriben a estar il·luminats per les dues bandes, a dreta i esquerra. En aquest cas el daguerrotip representava una millora. L'exposició a plena llum del sol podia limitar-se, podia reduir-se a 20 minuts. Però esclar, 20 minuts encara és un temps excessiu per qualsevol objecte animat. I qualsevol vianant, qualsevol cosa mòbil, tot allò que es belluga no surt a la foto. Normalment es diu. Però Daguerre és un home de recursos. Abans de dedicar-se a la fotografia es havia dedicat al teatre, es havia dedicat a l'espectacle. És a dir, com un home imaginatiu intenta resoldre aquesta papeleta. S'ho pensa i prepara una altra placa. Triga unes hores a la preparació, total que aquesta, els historiadors, determinant la posició de les ombres, dictaminen que va ser una imatge feta a les 12 del matí. Molt bé, prepara la placa, se li ha fet tard, ja no hi ha llum, la torna a fer l'endemà, a les 8 del matí, i fa aquesta foto. La perspectiva és la mateixa, tot és pràcticament igual, varia la llum, varien les ombres, però varia una cosa substancial. No sé si us fixeu que a baix a l'esquerra hi ha un limpiabotes il·lustrant les sabates d'un client. Què hem de creure? Que hi havia un limpiabotes que es va estar 20 minuts sense respirar? Es tracta d'un muntatge, es tracta del primer muntatge de la història. Alguns historiadors pensen que van ser els assistents de Daguerre o alguns actors que, pagant-los una propina, van intentar mantenir-se sense estirar cap múscul, mentre la resta de gent, segurament estranyats d'aquest home estàtua allà al mig, doncs seguien fent la seva activitat. Però gràcies a aquesta argúcia, aquesta imatge almenys té una escala humana, una petita escala humana que simbòlicament al·ludeix a la presència, a la vida que Daguerre volia subministrar a l'imatge. És a dir, que aquí tenim un primer exemple d'ontologia fotogràfica, que és que només fent trampa ens podem apropar a la veritat. Només a través de la ficció ens acostem realment a la realitat que volem descriure. I això, des d'un punt de vista filosòfic o epistemològic,